Seguidament tornaríem a fer la segona ronda. Recordin que hem parlat de 5 minuts i, perdó, 3 minuts. 3 minuts. 3 minuts. I després tancaríem, per deferència amb la consellera, una breu intervenció per finalitzar la comissió. Per tant, senyor Vergés, quan vulgui. Molt bé, doncs gràcies, president. Mentre parlava jo en la meva primera intervenció, anava escoltant aquí la senyora Capella i el senyor Cid, que reien amb complicitat amb la consellera. En fi, és el tripartit el que ens tenen acostumats. Jo ho entenc els nervis. El senyor Cid, des del 2020, vostès formen part del govern espanyol, estan asseguts al Consell de Ministres i, per tant, entenc que aquests nervis vostè se sent còmplice d'aquest desgavell, d'aquesta vergonya que vivim en les rodalies de Catalunya. I també entenc els nervis en el sentit que els han colat un traspàs, que no és un traspàs, ho he dit abans, és un mal pas, perquè fixin-se, els donaré 5 dades que són dades, així no són opinions. L'empresa aquesta mixta que vostès els han colat és una filial del grup Renfe, no és una opinió, això serà així, serà una filial del grup Renfe, 1. 2. La Generalitat de Catalunya hi serà en minoria en l'accionariat, una altra dada. 3. Hi haurà dret de veto, perquè es necessita majoria qualificada, per aquelles decisions estratègiques que calgui prendre per part de l'estat espanyol. Dret de veto per part de l'estat espanyol, tercera dada. 4. Qui operarà el servei serà Renfe, això ho ha dit la consellera diverses vegades. Renfe, seguirem tinguent Renfe d'operadora. Enhorabona. 5a dada, la titularitat de l'única línia que de moment s'ha posat sobre la taula perquè sigui traspassada, que és l'R1, s'ha reconegut després d'aquesta vaga de biaix polític que hem patit o que vam estar a punt de patir les últimes hores, és igual si les patim o no les patim, perquè al final el servei segueix sent igual de deplorable. Aquesta línia R1 seguirà sent titularitat d'Adif. Per tant, aquesta és l'empresa que vostès, el tripartit, han pactat, han acceptat i, per tant, entenc perfectament aquests nervis. El senyor Riba em deia que nosaltres no aportem més enllà de denúncia. Home, jo li recuperi, si cas, avui, si vol, en el canal de YouTube del Parlament, o el 324, em sembla que estem en directe en el 324, i podrà veure que precisament hem definit molt bé quin és el nostre model de traspàs. Davant d'aquest desastre que els acabo de definir, nosaltres el que tenim és autoestima com a catalans i el que demanem és que es vagi de la mà de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. I, senyor Nadal, si cal enfortir, ho he dit, enfortir Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, i tant que sí, però amb aquest model, amb el model de Ferrocarrils, amb el model també d'Ifercat, i a partir d'aquí, al llarg d'aquesta legislatura, en 3 anys, poder absorbir les línies, el material fix, el material mòbil, els recursos humans. A més, no es preocupi, perquè el que cal amb la liberalització que va marcant la Unió Europea, el que cal és tenir talent propi i uns grups de gent aquí que des de l'administració tinguin el control de la infraestructura i de l'operació. Per tant, no es preocupi, des d'aquí ho podem fer i ho hem demostrat, i vostè posava l'exemple de que Ferrocarrils operarà la línia de l'aeroport i operarà la línia de Lleida. Això, si es fa, serà gràcies a nosaltres, a Junts per Catalunya. Som nosaltres qui vam provocar això i qui vam fer, sí, que es pugui operar des de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya en vies que segueixen sent titularitat d'Adif. Per tant, no s'apropiï d'això. En les propostes de resolució del monogràfic de Rodalies de la setmana que ve veuran, senyor Riba, no es preocupi, totes les nostres propostes en aquest sentit perfectament detallades. I fer una reflexió. En un país de 8 milions d'habitants que hi hagi 9 plataformes ciutadanes, que són les que estan convocant aquestes mobilitzacions de dissabte, a les quals nosaltres, evidentment, ens afegirem, jo crec que és un element que els hauria de fer reflexionar de quin país tenim en aquest sentit pel que fa als trens. Moltes gràcies.